trobar al Centre Cívic Santa Eugènia fins al dia 30 de gener. Què tal, Pau? Com estàs? Hola, bones, molt bé, molt a gust aquí. Gràcies de venir, perquè ja t'he vist i t'ho he dit abans d'entrar en directe, que fa poc has estat exposant a Mataró, em sembla, no? També, o sigui, que vas voltant una miqueta per tot arreu. Sí, ara estaré exposant tot aquest any, donant voltes. Ja ho havia planejat l'any passat i tal, de fer moltes exposicions, i mira, s'ha donat. I ara estaré a Mataró, després he estat a Mataró, estaré a Belvitge, després a Saragossa, Cadis... O sigui que no només et mous arreu de Catalunya, sinó que vas més enllà, Sí, intentaré anar una mica més enllà, a veure què tal surt. Trobem més o menys el mateix recull d'obres o és ben diferent tot? No. He anat seleccionant segons la temàtica. Ara he fet una a Mataró i una altra a la vegada, a un coworking que es diu Lemúria a Barcelona, bastant concorregut, i he triat temàtiques separades, però en aquest potser sí que seguiré una mica aquí la mateixa temàtica que Belvitge, potser a Belvitge amplio molt més, ja que és un recorregut vital. Una mica passo per totes les èpoques de la meva vida, des del principi, dels quadres que em van quedant fins als que estic fent ara. Quin tipus de... O sigui, perquè veient les teves obres hi ha com una tècnica molt marcada, però és això, que hi ha com moltes, podem dir, temàtiques. No sé com em descriuries tu les teves obres? Bueno, primer que soc pintor figuratiu, llavors faig art figuratiu. No soc hiperrealista perquè no busco aquest nivell de detall, sinó que tiro cap a alguna més entre hiperrealisme i expressionisme, buscant una mica amb la pinzellada i el traç la reacció de la pintura, però sí que la temàtica sí que tira cap al camp històric o de història de l'art. Jo no sóc un pintor que hagi estudiat Belles Arts, jo m'he format estudiant història de l'art i restauració arqueològica. Bueno, que realment hi ha com molta relació. Hi ha molta relació, són arts germanes, però jo no he estudiat Belles Arts. Com s'ha de pintar, no? Sinó com ho feien altres. Sí, jo he estudiat el que feien els altres, i com ho feien ho he anat investigant jo mateix. Vaig tenir també la sort d'anar a una acadèmia de dibuix i pintura molt bona, amb beca, però no els hi faré publicitat aquí. Però sí que m'ha tocat aprendre a pintar jo sol. Jo sol. Hi ha llibres, hi ha vídeos al YouTube. YouTube és una meravella, per qui vulgui aprendre a pintar bé, té allà tots els tipus de tutorial que vulgui trobar. I les paletes de colors d'anar-les buscant jo amb les cartes de restauració que hi ha als museus del país. Tot i això, el fet com d'aprendre què realment t'agrada d'una obra i tot això també es fa molt en pintar, si no t'agrada, doncs mira, fora i una altra, no? O sigui, és això de fer i errar. Com ha estat això, aquest procés? Sí que existeix una part, com dius tu, de prova i error, sí, però sí que la ubicaria més als exercicis diaris que s'han de fer. No només com els músics o els que entrenen algun esport, normalment fan una espècie de calentament. Sí? Doncs a nosaltres, o almenys a mi, em toca fer un escalfament de mitja horeta, 20 minuts, d'un dibuix. Abans de començar a pintar els quadres que toca pintar o que vull pintar, doncs estic entre 20 minuts i una hora. Per donar-li una mica de moviment ja a la mà, oi? Exacte, com el músic entrena abans d'una orquestra que sonen tots els instruments a la vegada, que estan afinant tots i sona malament tot, doncs aquesta part també ens toca fer-la als pintors i als dibuixants, estar-te 5 minuts fent uns exercicis sueltos i tal, que vaig recopilant, no els tiro, tinc dossiers d'això perquè són interessants també, per anar guardant idees, però sí que ho faig molt, calento molt.
I després d'aquest escalfament, podríem dir, quan ja comences a pintar, ja saps què vols pintar, comences fent alguna cosa i potser després fas una altra totalment diferent. La teva pintura va més arrel de records o és més imaginació? Com va tot això? No, tinc molt planificat tot el que vaig a fer, tant ja a nivell, diguem-ne, cromàtic, com a nivell de composició. Ho penso molt, ho estudio molt i faig uns treballs també de composició, d'estudis de figures, de dibuixos, que queden també emmagatzemats en un altre lloc, però sí que existeixen, sí. No és baladí. O sigui, també és a l'estudi d'altres pintors, de fer còpies d'altres pintors. Ostres, m'agrada molt la paleta d'aquest senyor, a veure com ho ha fet, com ha obert, Diguem-ne que per mi, jo veig la pintura com un joc de taula. La taula, en vez d'estar així, està així, no? I com els escacs o com els jocs de taula, tenen unes obertures, tenen uns mitjos jocs i tenen uns acabats. Quan anem a un museu només veiem els acabats, però els que han estudiat restauració saben que també es fan rajos X, es fan estudis del croma, es fan arrencaments per veure què ha utilitzat, quan ha utilitzat, i llavors el joc del mig és el que molts pintors sabem veure una mica, o busquem en els altres artistes que treballen en la matèria, volem vídeos de com està treballant això, com està fent això. I això s'estudia molt, tot i que jo no sigui l'artista que el món esperava, però sí que m'ho prenc molt en sèrio i sí que m'ho preparo molt. És molt interessant, totes les teves obres que ja s'han anat veient, el fet de barrejar també molt passat i present, podríem dir, i el fet així, com deies, de tenir altres obres, però tu també li dones com el teu toc, no? Vèiem la Mona Lisa, però vestida amb una... Vestida de Teletubby. Exacte. O sigui que és com donar-li la teva versió, donar-li la teva pinzellada pròpia, per molt que t'inspiris, entre cometes, amb altres artistes que potser són referents per a tu, fins i tot. Sí, són referents per mi. També hi ha una part d'humor a la meva obra. I d'humor... i un punt de crítica. A veure, Leonardo se suposa que era homosexual i no s'atrevia a fer-ho, i quan va pintar la Gioconda se suposa que es va pintar a si mateix, i se suposa també que les muntanyes de darrere de la Gioconda són Montserrat, perquè va estar aquí donant voltes per Catalunya. I una mica vaig pintar-lo de Tinky Winky, per una mica reivindicar aquest fet que no es vol dir, però no es diu, o es diu o no es diu. Doncs bueno, aquí ho teniu, no? També vaig pintar la conquesta d'Amèrica com si els conqueridors, diguem-ne, s'enamoressin dels conquistats, o fos un amor, alguna cosa així, no sé. M'agrada fer una mica de broma de tot això, però sí que s'ha de pintar en sèrio. Sí, pot ser en broma, però es pinta en sèrio. Molt bé. Tot això et ve arrel dels teus estudis d'història de l'art o ve més enllà? Quan eres petit ja sabies que això de pintar, dibuixar ja t'agradava i volies continuar amb això, o com ha estat el teu procés? Vale. Ha sigut molt estrany, perquè jo de petit sí m'agradava dibuixar, m'agradava pintar ninotets, soldadets de plom, m'agradaven totes aquestes coses que són d'un camp plàstic, però jo veia que quan vaig fer batxillerat veia que les facultats de Belles Arts no ensenyaven tècnica ninguna, no ensenyaven l'ofici, i llavors no vaig voler anar. Vaig preferir anar a veure els artistes que m'agradaven i vaig fer història de l'art per això, per conèixer, per veure el que m'agradava. Però va ser restauració, no arqueològica, el primer curs de restauració, que vaig fer uns exercicis petits, que hi havia una professora que ens feia retallar una sèrie de quadros i era com copiar un trosset del quadre en un llenç, i vaig dir, ostres, si puc copiar un trosset del quadre, puc copiar el quadre sencer. I llavors vaig començar com a col·leccionista dels quadres que m'agradaven a mi. I m'agradava el Caravaggio. Ostres, a veure quin quadre m'agrada més de Caravaggio, doncs l'intentaré fer.
m'agradava Madrazo, Fortuny és el meu... M'estàs donant com molta enveja, Perquè a mi ja m'agradaria saber pintar tot el que m'agrada. Bueno. Jo sóc molt fan de Van Gogh. Doncs prova-ho. Que complicat, em sembla. No, només tens que provar-ho, ja està. Si no és tan complicat, si t'equivoques no passa res. Pots tornar a intentar les vegades que vulguis. No hi ha cap problema, si és això, és provar-ho. I clar, allà vaig començar a dir, bueno, això m'agrada. I després vam anar a Madrid amb la meva parella i vam passar per una galeria que estava al costat del Prado i venien unes còpies de quadres del Prado i jo li vaig parlar amb l'amo de la galeria i llavors li vaig dir, bueno, jo et podria fer coses d'aquestes. I em va dir, sí, podries? Doncs fes-me-les. I em va donar una taula i em va dir, vinga, d'aquí 2 setmanes en vull una. I així vaig començar, amb 20 anys, 21 anys va ser, sí. Vaig començar a pintar professionalment per això. Que guai. Perquè a restauració vaig copiar uns trossets de quadre, sí. Que guai. Molt ràpid, que ja ens estem quedant sense temps, Doncs que guai que realment puguis fer, no? És com que dèiem abans, que un músic pugui escriure i fer la seva música, doncs que tu puguis realment com copiar, no? A aquelles persones, aquelles que t'han inspirat i que realment són referents, o sigui, que tinguis la capacitat de fer el mateix que ells. És molt xulo. És que el músic també estudia primer partitures de les altres persones. Clar. I llavors, un cop ha jugat amb les partitures dels altres, comença a composar amb les seves, amb el que li agrada. Hi ha molta relació, sí. Sí. Deia el Picasso que no copies, o sea, los grandes artistas copian y los genios roban. I això deia no Picasso, no? I jo crec que, en part, no és el meu referent per res pictòricament, no tinc res a veure amb ell, però en el tema de que si agafes el millor de cada persona, no? I t'ho quedes per tu, doncs realment pots arribar a ser genial, no? Ets un geni. Sí. Jo crec que és el que aprenem d'aquesta dita. Que xulo. Ara sí que ens hem quedat sense temps. Laberints d'ombres, al Centre Cívic Santa Eugènia fins al dia 30 de gener. Si no, Instagram, Pau López, et busquen. Pau López Vila, ho trobeu allà. Exacte, i allà tens penjades moltíssimes obres, així que endavant. Moltíssimes gràcies, Pau, i que vagi molt bé. Gràcies a tu, moltes gràcies. I fins aquí el programa d'avui. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos un dia més i ens veiem demà amb més Té de tot. Que vagi molt bé.